Esteve, com anem? Sóc en Pep Piques. Mira, demà vindré a la Jovita a dinar amb uns amics. Oi que ens prepararàs alguna cosa especial d'aquelles teves? Gràcies. Ui, Pep, què tal? Bona tarda. Mira, ara mateix surto de la llotja i acabo de comprar unes sapionetes i unes lluernes que ja veuràs. Segur que prepararem algú ben especial. Vinga, ens veiem demà. A triomfar. Sóc en Pep Piques, de la Sobretaula, i m'han dit que vosaltres sou elaboradors, bons elaboradors, i que feu un producte estrella. Que ara disfrutin. Ha estat un plaer, de veritat. Eh? Igualment. Encantada. El segon i el tercer hi va cantant, la platja et va mirant. Perquè, primer, perquè anirem a un restaurant, menjarem de meravella. Ah. Quilòmetre zero, producte de proximitat, una meravella. Calonge és terra de vins, encara que no... Sembla que sigui terra de... Mm-hmm. Però és terra de vins. Després a l'altre dia anirem a visitar... Aneu a un celler? Botes... Sí, un celler. Sí, sí. Ah, doncs, escolta, com que també és terra de llibres... Sí. La Booktown, que diuen I ara, tant, tant. A mi m'agradaria anar a veure les llibreries mentre vosaltres aneu a prendre vins. Fem vins, nosaltres sí. I després ens trobem. I després ens trobem, doncs, perfecte. Doncs vaig a buscar l'alcalde que m'ensenyen les llibreries. Molt bé. Perfecte. Vinga. Que ho passeu bé, eh? Sí, igualment. Fins ara. Adéu. Jordi. Bé, quin plaer de poble, eh? Mira, és que és entres a la literatura. És un poble, evidentment, literari, no podria ser d'altra manera, però amb molta, molta història. I, de fet, ja des del segle segon i tercer abans de Crist fins ara, bueno, els corongins ens hem de fer. Fa olor de paper, de llibre, sí, sí, de... Sí. Fa olor de lletres, eh? I de poesia. Estem molt contents perquè la iniciativa aquesta, doncs, francament, ha sigut un èxit.
La Booktown, no? La Booktown. La primera Booktown de Catalunya des de Bragua, i d'Espanya n'hi ha una altra, Brunyuela. Brunyuela, però és més un tema de llibreter de vell. Passeges pels carrers, per aquest carrer principal, tantes... Quantes llibreries hi ha? N'hi ha 7 a Calonja, una a Sant Antoni, i se n'obrirà una altra temàtica de vi, molt bé, música i llibres. És a dir, que totes són temàtiques... Aquesta és la nivellista? Aquesta és generalista, però... Hi ha dos de generalistes, una de còmics, una de viatges, una d'infantil, de nens, una d'esotèrica i una d'oriental. La gent consumeix llibres de temàtiques molt, molt variades, i els llibreters són gent molt especialitzada que saben captar moltíssim els gustos de la gent. Jo per Nadal ho tinc arreglat, vinc a una llibreria i ja tens els regals solucionats. La Belén a dir, per a la meva filla que és així, així, així i així. Este. Llibres no fets de mida per la persona, això està molt bé. Doncs era el seu somni, Jordi? Sí, és una mica la rehabilitació del nucli antic amb un projecte important. Que a més contribuís a donar una pàtina de cultura, com he dit abans, doncs era realment el que buscàvem i sembla que ho vam trobar. Hola, Montse. Bonat. Què tal? Com anem? Molt bé. Què tal? Moltes gràcies. Escolta, ens han recomanat que vinguem a la vostra bodega. Veig les vinyes, que és una meravella. Sí. Són vinyes autòctones? Sí. Són molt especials, les vinyes que tenim aquí. Ja veieu que són velles, que són molt antigues. Però la gràcia d'aquestes vinyes és que en una sola vinya hi ha moltes varietats diferents. Ah, el que anava a preguntar-te. Sí. Els nostres avis plantaven en varietats diferents, totes barrejades. I aquí tenim a l'ordre de 12 varietats autòctones. A la mateixa vinya? A la mateixa vinya, totes barrejades. De fet, n'hi ha algunes de fulla vermella per allà mig, que és el culló de gall. Sí, ara venim cap aquí. Sí, ho hem vist, ho hem vist. Tenen noms curiosos, eh? Culló de gall, cua de boia... Bueno, sí, també... Pica polla moscatella. Les varietats també canvien en cada zona, eh? Sí, sí, sí. En cada zona... La mateixa varietat pot tenir 3, 4, 5 noms diferents. Sí, i davant d'aquest dubte, la Fundació Ramensa 21 va dir que això que tenim és molt raro, però pot ser una qüestió fonètica de la nostra zona. I el que vam fer va ser analítiques genètiques i comparar les dades amb els altres bancs de dades. Ens han sortit 7, que són úniques al món. Oh, i són 7 petits trofeus. Quin tipus de vins teniu? Mira, nosaltres fem tant blancs, rosats com negres i tots són vins de pagès. Són vins com es feien fa 100 o 200 anys. És veritat que tu pots anar al millor restaurant del món i disfrutar d'un gran menjar. Però tu pots anar a casa de l'àvia i disfrutar moltíssim. Això és el que ens passa amb aquestes varietats. Són gustos antics, són gustos que ja potser no estan dintre del que estem acostumats, però que quan el tastes dius, ostres, això em recorda quan jo era petit, o a casa de la meva àvia. Doncs què, anem-lo a tastar? Ostres, esteu convidadíssims. Anem a casa i us ensenyo el sender d'on surt. I tant. Vinga. Anem-hi. Explica'ns una miqueta com feu el vi de pagès. Vi de pagès, que és una paraula que normalment la gent agafava com a algo despectiu, no? En general, fer-se el pagès era com fer-se el tonto. I en canvi nosaltres tenim un orgull i per això diem vi de pagès, perquè som pageses que treballem la nostra terra des de fa molts anys, treballem amb les varietats de tota la vida i amb els bocois de sempre. Són bocois molt vells, eh? Una pregunta. Quin tipus de fusta són aquests bocois? Perquè, clar, he vist bocois aquí que poden tenir 100 anys tranquil·lament. Sí, són del meu avi, del meu besavi, tenen entre 70 i 100 anys, i és tan bonic, tens 140 bocois al final, i són 140 vins cada any. I la clientela els tasta i decideix quin és el millor. El concepte de qualitat és superpersonal. Arriba un client i li agrada molt aquest perquè acaba una mica més sol, sí, no, i a l'altre no li agradarà. Els gustos són... Variats. I tant. Escolta, igual que blanc, negre, rosat...
Això és, sí. No hi ha una regla, jo dic que no hi ha una regla. La gent entra aquí i dic, tu tasta, i tu quin t'agrada, aquest o aquest? I mira, no facis dir per què, però aquest m'agrada més. Ja està, jo no necessito que me facis allà una dissertació, una explicació. Nosaltres amb la música, jo no te puc dir coses tècniques. M'agrada o no m'agrada? L'he disfrutat, no l'he disfrutat. Doncs al final és això, és un gaudi. I aquests bocois, al final, són vins molt especials, però la gent també ho és, no? I no necessito que a tothom li agradi. Amb que hi hagi suficientment gent perquè jo vengui aquestes 650 ampolles, jo mantinc aquest bocoi funcionant, tinc una vinya amb varietats antigues que encara conservo, i al final estem conservant història, història del gust i de la nostra terra. David, David. David, bon dia. Hola, què tal? Com anem? Com estàs, David? Encantat. Com anem? Què tal? Escolta, ens has recomanat el teu celler i ens agradaria molt que ens expliquessis una miqueta la història del teu celler, els tipus de vins que fas, les varietats que cultives, què et sembla? Bé, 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 i tant. Doncs vinga, va. Mira que bé, eh? Ja ens ho teniu preparat, ja, eh? Ja, sí, sí, sí. Estem al viatge, no? I tant, t'estem, t'estem, ja per un lado. Bueno, mira, mentre us vaig explicant, anem provant. Aquesta garnatxa negra, 100%. Si em saps que aquest és... Bueno, bàsicament és 100% garnatxa i és dos vins potser que m'agrada més. Ricard i que m'agrada més compartint tots, perquè la garnatxa jo crec que és nostra varietat, la veritat, porta una vida recordada, de Calonge i, bueno, podria dir la Península Ibèrica, també, però... Però bé, a mi m'agrada molt... Molt mediterrània. Molt mediterrània, exacte. Que mal del món estrell. També, sí, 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 sí. Res, explica'ns una mica el teu projecte, com va començar? Com vas començar? Doncs jo vaig començar, que és com un hobby. Jo vaig començar amb una petita vinya, amb un, res, mitja hectàrea, fent vi petit garatge que tenia, i he tingut la sort d'algú que m'agradava molt i que per mi al principi era això, un hobby, una manera de passar-m'ho bé, doncs, convertit en un ofici, en la manera de viure. I això, doncs, estic molt content. Calonge té un algo especial. Sí, sí, sí. Sí, té una història i una cultura agrícola, bueno, de molts anys i que és molt agradada aquí a poble, i hi ha molta gent que es dedica a la terra i que es dedica a l'agricultura. I som pagesos i pagesos de diferents generacions. Vull dir, ja no només estem parlant de pagesos de 50 cap a dalt, sinó que també hi ha pagesos joves que tiren endavant des de vi a horta i per cereal. Quins tipus de vins fas tu? Jo, bàsicament, jo treballo el 70% que tinc és garnatxa. Garnatxa negra, garnatxa blanca. També tinc un estrell, tinc malvasia i una mica de llebre. I a partir d'aquí, doncs, bueno, treballo des de 20 joves. I llavors, a partir dels 20 joves, començo a treballar amb mitges criances, amb criances... Doncs escolta, em pots estar cofoll, eh? Gràcies. Un gran producte, de veritat. Molt bé. Content, no? Molt contents d'estar aquí. De com funciona el restaurant, és una meravella. Sí, moltes gràcies. Bueno, un restaurant que vam... un somni, no?, fer realitat de molts anys, de treballar-lo, i mica en mica, pues, al final ho hem aconseguit i tenim aquesta meravella d'espai. Aquest somni quan va néixer, en el teu cas? El meu cas va néixer, pues, fa ara cosa de 2 anys, ja farà aviat, i res, pues, és bàsicament això. Cada dia esforçar-se, intentar-se autosuperar. I qui és la, o qui era la Jovita? Pues la Jovita era la senyora que va obrir aquest mateix local el 1960. I, bueno, doncs, era una dona molt estimada en el poble, etcètera, sí, que feia moltes coses a nivell de poble, etcètera. I clar, vam dir, ostres, pues, si això ha sigut la Jovita i és tan estimada en el poble aquesta senyora, etcètera,
doncs poder que mantinguem l'essència i el record d'ella viu. Ara has tornat a casa, Esteve, però tu has voltat pel món, has estat a Singapur, entre d'altres, a les cuines del Carles Gaig, oi? Sí, vaig estar a Singapur, vaig obrir un restaurant que es deia Restaurant Gaig Singapur, i bueno, després d'estar per allà una temporada, doncs vam decidir tornar i aquí estem. I vas tornar acompanyat, diguem, perquè clar, amb els vols a Singapur, doncs va conèixer una hostessa. Sí, vam conèixer la Celine, ens vam conèixer amb la Celine, que ella és xinesa, i bueno, sí, ella era safata de Singapur Airlines, i bueno, aquí estem. Ara vam decidir tornar i vam vindre a Catalunya i ara doncs, aquí, vivint feliços i contents aquí a Calonge. I la teva cuina com la definiries, Esteve? Bueno, nosaltres fem una cuina d'autor, però a la vegada tradicional, i bueno, mantenim molt el producte de quilòmetre zero, vale? Anem a comprar cofradia, etc. Vas a la Llotja de Palamós, anem a la Llotja de Palamós a buscar el peix, i bueno, i també pues, treballem amb els horts que hi ha locals per aquí a la zona, i bueno, i de fet, inclús tenim les nostres gallines aquí en el pati tens de darrere. Tens corral, també? Sí, sí, quantes gallines tens? Ara mateix ja n'hi ha unes 7, però bueno, normalment pues, juguem entre 7 i 15 gallines. I són ponedores? Són ponedores. Després podrem anar a veure si han fet algun nou? Oh, i tant que sí, nou? Segur que algun hi haurà. Quin plat prepares amb els ous d'aquestes gallines? Pues mira, per exemple, fem ous ferrats de les nostres gallines felices amb llongos de la cofradia de Palamós. Caram! És això un són exemple. Paraules majors. Doncs ben profit, com va? Gràcies. Com ha anat la... Molt bé, molt bé, molt bé. Les bodegues han sigut encantadores, sí? De veritat. Eh? Com et va, Edu, a tu? Molt bé. Ara és un no parar, no? Estic molt content, la veritat. M'ha canviat la vida completament, 360. Ja. He passat d'estar sentat davant d'una pantalla d'ordinador, d'un monitor, a estar pues, fent el que m'agrada, no? Que és la música. Hi ha més voltes per Catalunya, no? Què feies abans? Estava treballant en un banc. I ha valgut la pena, sí. Oi? Total, total. I com t'imagines el futur? Doncs espero imaginar-me'l vivint tranquil a una casa sense preocupacions. De la música? De la música, m'encantaria. Poder seguir treballant amb això. Per la Jovita, per Calonge i Sant Antoni. Exactament, ara per tots vosaltres. Aquí tenim ous ferrats amb llongos, vale, d'aquí de Palamós, i els ous ferrats, els que hem collit aquest matí. Té unes gallines tan fantàstiques, tan boniques. Sí, sí. Sí, americanes, tenen un plomatge excel·lent. Oi, això és una combinació de gustos exquisida. Però ben trobada. Molt. Han fet una aposta interessant, l'Esteve i la seva companya. Han sigut valents, sí. Han sigut valents perquè són joves i per tant és una aposta de futur claríssima. I tant. Ojalà, diguéssim, emprenedors com ells aquí tinguéssim uns quants. Més el món de l'hostaleria, que ha de ser una constant renovació, fer com és, tractar el producte que tens aquí a prop. Saps per què li dones espardenyes, el llongo? No. El llongo, quan el pesques, és com una sola de sabata. D'acord. És enorme, és així, eh? Ah. Dir... I és dur, quan el sí, pesques? Sí, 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 però molt dur. Llavors has de tallar, obrir-lo, i de dintre surt el llongo, que és el cuquet aquest. Que llavors li has de rascar la part de la boca perquè sempre diu pedretes. Ah. Però que té un gust de... I tant. Sí.
tenim aquí. Ara seguirem amb un arròs de sapiones. Oh, la oh, mare meva! I allioli d'all i llibre. És que el plat és... és de... no, quina creme, llàstima que creme, no pugueu tastar això. No, aguanto, aguanto. Però és que és espectacular, és de foto, aquest plat, sí, la presentació. És meravellós. Sí. I l'olor. L'olor, ja dic... Bueno, doncs ara anem a provar. Vinga, però... tant, sí. Nosaltres recomanem que el mengem directament de la paella. Oi, la mira, el que dèiem abans, com els pescadors. Això mateix. Fantàstic. Com si estéssim a la barca, va. Molt bé. Vinga. Oh, quina maco, meravella. Que bo. Però... si no, m'acabaré menjant la teva, Edu. Oh, bueno, mira, si roda, goita més. Oi, agafa, agafa el del costat. Però agafo el calamarset. Molt bo. Caram. Les sapiates estan increïbles. Uau. Què li cantaries en aquesta...? Oh, una cançó d'amor. Tinc una alegria sense fronteres, una alegria plana sense nom. Per acabar, farem un fricandó de lluerna al safrà amb gambetes de Palamós. Oh, que bo, que bo. Amb les que has anat a comprar a la llotja de Palamós. És el plat estrella d'aquesta casa per mi. Sí, molta gent ve a menjar-lo i és la veritat que... Olga, escolta, per fer-ho bé tot, porta'ns una mica de pa, perquè el pa aquí s'ha de xocar. Això demana, això demana, eh? I ara mateix portem pa. Gràcies, Esteve. La lluerna és deliciós, és un peix deliciós. És un plat... I a més fricandó, que el fricandó sempre l'associes a carn, eh? Una alegria de camins per fer, una alegria... Gaudint i fent-nos gaudir, perquè el peix que hem tastat nosaltres avui a la taula era excel·lent, eh? Sí, és curiós perquè heu menjat peix de les tres modalitats, més o menys, quatre que hi ha, no? Que hi ha en cercamament, i després hi ha les sapiones, que és la que agafen els artesanals, sí, i la juriola, i després hi ha la gamba, que la que fem els que anem al rossegament. Jo he entrat a la seva carnisseria i he quedat allò que dius, és... del primer cop d'ull, amb una gana que m'ha agafat de veure d'allò. Però clar, quan ella m'ha parlat del seu producte estrella, de la botifarra blanca, i clar, jo he tingut el morro de dir-li que el puc tastar, no? Clar, és que si no es tasta no es, clar, pot, no es parles, pot opinar, i així es parles en criteri. Una meravella, explica'ns-ho, sisplau. Sí, bueno, nosaltres fem forces elaborats i així, però especialment l'embotit. I sí que nosaltres la que més mimem, perquè és el primer producte també que es va fer en la carnisseria, és la botifarra blanca. I sí que la fem com el feia abans l'àvia, fent la matança... Sempre intentem innovar moltes coses, però al final el que volem és mantenir l'essència del producte, i aquest és la nineta dels nostres ulls. Explica'ns-ho de les varietats del teu vi. Mira, és que Calonge és un tresor, el que passa ja, ja. No ho saps. És que s'ha quedat molt sorprès. S'ha sí, quedat sorprès, molt, eh? Molt, molt. Tu t'has sorprès per les varietats? Sí. T'has sorprès perquè era el primer que entraves al tallet amb ell. Va passar. Ell és més jovenet, home. Va jo ja porto bastants tiros sí, tirats. Sí, exacte, és bastant. La gent veu ceps i diu ceps. La gent veu un bosc i diu arbres. I no, són pins o són avets, no? I tu, sapiguent aquesta informació, ja t'imagines, no?, quin clima estàs, què hi tens a sota. Doncs jo no veig vinyes, jo veig cada un dels ceps. I allà hi ha picapolles, hi ha vellers, hi ha ximois, hi ha colló de gall, hi ha bebes... I són petits tresors com dinosaures encara que es mouen, que tenim moltes ganes de cuidar. Vinga tot cap a sobre taula, que el programa ja comença. Vinga tots cap a la sobre taula, i arriben els convidats. Bones menges i bon beure faran que després de seure enyorem la copa i pla. Que la taula ben parada la disfrutes tant si el pagues com si vas de convidat. Vinga tots cap a la sobretaula, el cançó ja s'ha acabat. Vinga tots cap a la sobretaula i que bé que ens ho hem passat.